Ens esperàvem més o menys un 3,5, com a molt un 4. De fet, és una mitjana molt bona per una ciutat. I clar, arribar al 5,7 ha sigut una experiència, ha sigut una notícia molt, molt bona. Farem una modificació pressupostària que hem començat a preparar, que es complementarà en altres modificacions que ja tenim en marxa, que esperem poder-la aprovar durant este mes de maig o durant el mes de juny,